Hola. Doncs, si voleu, comencem ja. Benvinguts. Gràcies per haver vingut. Doncs comencem l'acte de presentació de l'informe que hem elaborat en el marc del projecte de Barcelona Destinació Zero Emissions, finançat pel Pla Clima de l'Ajuntament de Barcelona. Jo soc l'Helena Fortea, de CoUnion, que és una de les entitats que coordina aquest projecte, juntament amb la PTP i la Fundació Mobilitat Sostenible i Segura. A mode així de síntesi, l'objectiu que té el projecte és fomentar la mobilitat sostenible en els viatges turístics d'entrada i sortida de la ciutat de Barcelona. I l'informe que avui us presentarem és un treball de recerca i de recopilació de dades sobre l'activitat turística a la ciutat, les emissions derivades i escenaris de canvi modal. Abans de passar la paraula al Xavier Sunyol, que és el director de Turisme, Esdeveniments i Indústries Creatives, però comentar-vos una mica el funcionament de l'acte, que serà bastant breu, d'una horeta o així. L'informe el presentarà el Gerard Codina de CoUnion i en Pau Noi de la Fundació Mobilitat Sostenible i Segura. I seguidament en Daniel Pi de la PTP us explicarà una miqueta què podem esperar del projecte i com continuarà a partir d'ara, a partir de la presentació de l'informe, què farem. Doncs amb això seria tot. Posteriorment hi hauria un torn de preguntes obertes, que us animem a fer-nos arribar comentaris i qualsevol dubte que tingueu. I ja està, així. Sense més, li passo la paraula al Xavier Sunyol i ja està, i comencem l'acte. Hola, bon dia. Deixeu seure, perquè així ens em quedo més... Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos a les tres entitats que proveu això. I com deia la companya, avui estem a la presentació d'una activitat que ha estat possible gràcies al finançament del Pla Clima, que, com sabeu, és una mica l'instrument que en el seu moment s'ha dotat l'Ajuntament per d'alguna manera coordinar i impulsar totes aquelles accions per lluitar contra l'emergència climàtica. Dintre d'aquest conjunt d'accions, una de les línies és una línia de subvencions que precisament el que vol afavorir són activitats com aquesta. D'alguna manera que la pròpia societat civil, que les entitats, que la ciutadania s'impliqui, hi hagi coneixement i debat. És importantíssim el fet de comptar amb informació, dades per poder contrastar i d'alguna manera poder prendre iniciatives de cara al futur i, per tant, donar suport a aquestes accions col·lectives que el que volen és allò que hi hagi iniciatives que siguin innovadores i que, per tant, ho puguem anar implementant. I dit això, també m'agradaria referir un parell d'elements simplement per aportar-los en el debat. Evidentment, la vinculació de l'emergència climàtica amb el turisme és evident i és òbvia, sobretot quan estem parlant del turisme, que és una activitat que si es defineix alguna cosa és pel desplaçament des del lloc de residència cap a un altre lloc. Per tant, és un element clau. I és precisament per això que ja fa temps que s'està treballant i s'està d'alguna manera incidint amb la importància que des del que seria el sector turístic s'entomi aquest tema. En el document que presenta avui es fa referència a la declaració de Glasgow, que és una mica el punt de referència al voltant d'això. Dir-vos que a casa nostra, i això és relativament recent, s'ha posat en marxa, impulsat per la Generalitat de Catalunya, a través de la Direcció General de Turisme i la seva directora general, la Marta Domènech, es va signar fa unes setmanes el que se'n diu el Compromís Nacional per un Turisme Sostenible. Aquest és un document que es pot consultar, impulsat, com us deia, per la Generalitat, però que des de l'Ajuntament de Barcelona van ser dels primers a adherir-se i que és un procés d'adhesió que em consta que en aquest moment hi ha prop d'un centenar d'institucions, associacions i entitats que s'hi han implicat, i no només del sector turístic, sinó també implicant el que seria sindicats, associacions empresarials, entitats també veïnals, etc., amb aquest acord. És un acord molt ampli, per només posar el titular, evidentment, el que fa és recolzar el compromís amb anar cap a la reducció del 50% del que serien les emissions per efecte hivernacle en el sector turístic i amb un objectiu 2050 del concepte del zero net amb emissions.
Aquest és un document interessant i que ha de ser una mica la pauta que hauria d'alguna manera fer de full de ruta en el futur a casa nostra. I també dir-vos que des del punt de vista de l'Ajuntament i des del punt de vista de les polítiques turístiques, aquest és un tema que ja fa temps que ens interessa, que hi estem incidint. Per posar només un precedent, va ser el 2017 que vam encarregar i vam publicar un estudi, jo crec, bastant aprofundit i bastant novedós, que era precisament el càlcul de la petjada carbònica que significava el turisme a Barcelona. Aquest és un estudi que des del seu moment es pot consultar en el web, que va ser elaborat pels companys de Barcelona Regional i amb la consultoria dels companys d'Inèdit, i que d'alguna manera ha estat una mica el punt de partida que encara estem utilitzant per molts dels càlculs que s'estan fent de la petjada carboni en funció de les destinacions, les tipologies, etc. I també dir-vos que molt recentment, i també amb aquesta preocupació per tenir realment elements de coneixement que puguin ser compartits, acabem de publicar i també penjar a la web, i hi ha prevista una presentació ara a mitjans de juny d'un nou document que en diem allò que parteix hi havia una certa voluntat de fer una anàlisi de quina és la capacitat de càrrega, i això el que s'ha convertit en la posta sobre la taula d'un concepte definit pel professor Josep Antonio Donaire de la Universitat de Girona, que és qui ha coordinat aquest estudi, que és el concepte de límit de canvi acceptable. Per dir-ho manera, allò de dir parteix de la dificultat en destinacions urbanes on no hi ha límits d'establir uns paràmetres objectius de capacitat de càrrega, però en canvi la necessitat de que col·lectivament, des de la perspectiva social, política i ciutadana, hi hagi uns acords de dir, en funció de les nostres percepcions, el nostre límit de capacitat és aquest. Tenim un exemple a Barcelona, dintre del que siguin les migrades competències municipals en aquest terme, que és el propi PEUAT, que ja fa anys es va establir de dir no hi ha més places hoteleres, no hi ha més habitatge d'ús turístic, i aquest seria un exemple de cap on voldríem apostar. I ja per acabar, allò de dir... Aquest diumenge hi ha eleccions, és un dels temes que està sobre el debat i així, i per tant no em correspon avui entrar en un debat a fons sobre el model turístic, per això ja s'està fent en altres àmbits, o si de cas el feu vosaltres, però sí que d'alguna manera sí que m'agradaria apuntar i posar alguns exemples, perquè de fet són línies que sortiran ben segur en l'informe que presenteu avui, d'alguns elements, algunes mesures que de cara al futur queda clar que cal anar entomant. En primer lloc, un element fonamental és el de la corresponsabilitat, i aquí entesa a dos sentits, una des de la pròpia indústria, des del propi sector econòmic, de prendre mesures en aquest sentit. Aquí ja fa temps, i aquí som bastant capdavanters, hi ha tot un treball que fem conjuntament amb la Diputació de Barcelona i el Consorci Turisme, i aquí tenim el Josep Maria i el Xavier, que són un dels seus protagonistes, que és l'apostar perquè les empreses facin un procés de certificació en temes de turisme sostenible, que és Biosphere. Estem al voltant de 1.000 empreses certificades en aquest moment, vol dir que és una massa crítica important, i a més amb una mirada que a nosaltres ens interessa especialment, que no és només ambiental, sinó que reflexa també tots aquests aspectes socials, identitaris, culturals, econòmics, laborals, etc. Per tant, aquest tema de corresponsabilitat per part del sector és important, com també ho és, evidentment, la corresponsabilitat que fem nosaltres com a ciutadans o com a turistes potencials a l'hora de fer segons quins usos que es protegeixin amb el clima. Aquest és un element. L'altre element fonamental és que tothom està d'acord que una de les claus de futur que ha de ser una mica el vector que incideixi en tota l'estratègia de màrqueting turístic de qualsevol destinació és la necessitat d'augmentar l'estada. Augmentant l'estada el que fem és d'alguna manera repercutir en una petjada de carboni menor i a la vegada en minimitzar l'impacte que estem en un territori. Una estada més gran vol dir menys petjada, però a la vegada també vol dir més ús del territori, vol dir una activitat molt més diversificada. Per això hi ha dos elements fonamentals. Una és
treballar amb els temes de les motivacions i, per tant, tenir un discurs i una oferta que d'alguna manera estimuli a que les persones es quedin més dies i, per tant, sortir de l'esquema aquell de que per veure Barcelona en 2 dies en hi ha prou. En aquest nivell és important tot el que s'està fent darrerament i, si us fixeu, allò d'anar cap a segments concrets i, per tant, posar molt èmfasi en la gastronomia, en la cultura, en els temes de la innovació i a la vegada de buscar aquelles complicitats que pot haver-hi. Per exemple, un dels elements que s'està impulsant aquests últims anys és aquest concepte que diuen del Bleisure, que és allò de dir d'ajuntar el turisme de negocis amb el turisme d'oci. Si una persona ve a un congrés a Barcelona, doncs aprofita que estàs aquí i queda 3 dies més i coneix la ciutat o coneix el seu territori. Perquè l'altre element important, i això ho estem treballant molt amb els companys de la Diputació de Barcelona, és ampliar el territori, ampliar la destinació. Barcelona és molt més, d'alguna manera, i per tant, al voltant de Barcelona hi ha una oferta importantíssima com a tal. Per aquest element, un element important és la facilitat de les comunicacions. Aquest ja seria un altre tema que suposo que ho abordarem després. L'altra cosa també important, i sobretot quan estem parlant de destinacions més llunyanes, és la promoció conjunta des de destinacions. O sigui, ja no podem anar amb allò de competir, allò que si va a Madrid no va a Barcelona o si va a Barcelona no va a Madrid. Hem d'anar a processos col·laboratius i d'alguna manera anar un missatge, dir, escolta, quan vinguis a Barcelona, aprofita i arriba't a Madrid, o arriba't a Sevilla, o arriba't a Màlaga, o arriba't a València, o arriba't a Tarragona, etc. O quan arribes a Europa, doncs aprofita i vés a París, o vés a Roma, o vés a Lió, i estigua't bastants més dies. Un exemple en aquests moments, i això promogut pel propi govern espanyol, és que estem a l'aniversari del Picasso, no? I per tant, el missatge que es fa externament és dir, escolta, si vols conèixer Picasso, tens Màlaga, tens Madrid, tens Barcelona amb exposicions i amb una obra important. Aquí també és important el paper que jugui de cara al futur a Europa, en la mesura que des de la Unió Europea es pugui plantejar un discurs de canviar el model de visita a Barcelona. I, evidentment, aquí és importantíssim la pròpia connectivitat que hi hagi entre aquestes destinacions. I el tren apareix com a element clau. Nosaltres, Barcelona, des del seu inici, som membres del que seria la xarxa Ciudades AVE i, per tant, estem afavorint una mica la interconnexió. S'està parlant molt de la necessitat de recuperar els trens nocturns, els trens europeus. Ara mateix llegia el diari, avui el diari surt projectes de recuperar un tren Amsterdam-Barcelona. Aquests serien elements a tenir en compte en el futur. I a la vegada també, òbviament, una aposta cada vegada més important pel que sigui el turisme de proximitat. I aquí us haig de dir que Barcelona històricament parteix de tenir un percentatge de turisme internacional molt gran. Som pràcticament un 75%, a diferència d'altres ciutats, normalment que són capitals d'estat i per tant tenen una relació amb el territori que els envolta, que estan un 50-50, però per això vol dir que també és veritat que en aquests últims anys, i aquí també la pandèmia ens ha ajudat també a veure-ho, s'està treballant molt per recuperar una quota, el que seria el mercat domèstic, en diem, o el mercat espanyol més important, i per tant les estadístiques ja ens donen alguns elements que ja van en aquesta direcció i, per tant, no és que siguem especialment optimistes, però com a mínim veiem una mica la línia. En aquests moments, el percentatge de turisme espanyol que ve a Barcelona és, en números absoluts, superior al que hi havia el 19, i per tant hi ha un moment important, i per diverses raons, però aquesta és la realitat. I a la vegada també les dades que ens donen d'ocupació ens diuen que l'estada mitjana està augmentant ja algunes dècimes. Unes dècimes, allò que un visitant a Barcelona estigui mig dia més de mitjana pot semblar poc, però pel volum que això significa, això traduït en tonelades de carboni pot ser bastant, no? I per tant, les dades actualment, també us haig de dir que s'ha de ser curós amb això, perquè també estem valorant què significa la postpandèmia, que recuperació, però sí que les dades ens estan donant un augment significatiu, amb dècimes, evidentment, del que serien les estades mitjanes. Per tant, celebrar que la trobada aquesta i que ens aporteu les vostres propostes i contribuir en aquest debat. Moltes gràcies. Quin has utilitzat? Aquest? Sí. Doncs moltes gràcies. Em dic Gerard Codina i
Bé, intentaré ser breu. Farem unes petites pinzellades de l'estat. L'informe, principalment, de la mateixa manera que ho fa el projecte, el que intenta és recollir aquelles dades que de forma visual, gràfica o entenedora puguin permetre comprendre o dibuixar una situació a tots els nivells de quin és l'estat del turisme a Barcelona actual i quins són els principals impactes i quines són les principals vies per remediar les emissions de CO2 o les nostres propostes. A mi sempre m'agrada començar des d'una imatge molt general, més petita. Sempre m'agrada dir que els objectius de reducció climàtics estan aquí, no anem molt bé. Com a exemple diré que el Pacte Verd Europeu parla de que són necessaris per arribar a les emissions netes zero el 2050 una reducció del 90% del sector de la mobilitat. Després, la declaració de Glasgow, de la qual Catalunya és signatària, estableix objectius de reducció d'emissions molt elevats en el curt termini del turisme, per exemple. I el turisme, recordem que és un sector, com ja podrem veure ara, en creixement, i a Barcelona també. Molt bàsicament, actualment es calcula que el turisme és el causant d'un 8% de la petjada de carboni al planeta. L'Organització Mundial del Turisme calcula que aquesta anirà en increment de la mateixa manera que anirà en increment l'activitat turística. El 2030 indica que s'arribaran al 29% de les arribades internacionals en avió del turisme i el 29% en el cas domèstic, i el 2030 també s'assolirà el 61% d'arribades en avió en els casos de viatges internacionals. Abans de res m'agradaria dir, de forma global, l'avió domina el panorama dels viatges internacionals d'una forma molt abrumadora. També és el mitjà que, en termes relatius, si es mira la ràtio d'emissions per passatger quilòmetre, més emet. A l'altra banda de l'espectre trobem el tren de passatgers, que actualment és el causant entre el 1,2 i 4% de les emissions de la mobilitat turística a nivell europeu, tot i que si s'avancés en el proveïment d'energia elèctrica renovable a les xarxes ferroviàries, aquest impacte podria ser inclús menor. Unes petites pinzellades sobre quines són les dades del turisme actual a Barcelona. Això són dades de l'Observatori de Turisme de Barcelona per al 2019. Per l'àmbit de Barcelona ciutat, són gairebé 14 milions de turistes. Es computa com a turistes, en aquest cas, aquelles persones que fan almenys una pernoctació. Hi ha una predominància del mercat europeu, però principalment d'Espanya, i una gran importància del mercat asiàtic i americà. Com a anècdota m'agradaria indicar que entre Madrid i Barcelona el 2019, sense estar relacionat amb el turisme directament, van viatjar 4.300.000 persones. Simplement és una anècdota que sé que no està relacionada directament amb la mobilitat turística, però m'agrada indicar que entre destinacions relativament properes, el tren pot actuar com un gran catalitzador del transport de passatgers i de mobilitat. Algo que m'agradaria indicar per sobre de tot del turisme a Barcelona és la ràpida recuperació que està experimentant el sector de la pandèmia del Covid i la guerra a Ucrània. Per fer-vos unes petites pinzellades, actualment, el 2022 va tancar amb 9,7 milions de turistes, que equivaldria a un 81% de l'activitat de turistes registrades el 2018. A més, altres estudis, investigacions i organismes indiquen que Barcelona
de la mateixa manera que ho farà la dinàmica internacional, incrementarà la seva activitat i visitants turístics. Per exemple, ens agrada indicar que la investigació del professor José Antonio Donaire assenyala que a Europa en les properes dècades veurem un gran increment d'aquesta activitat, principalment donat, entre altres coses, per la jubilació de la generació boomer amb una bona capacitat adquisitiva i amb un bon temps disponible per passar en oci, l'escurçament de la jornada laboral que s'està duent a terme en diversos països europeus i l'encariment dels costs dels vols internacionals que repercutirà en un augment de la mobilitat nacional o interna. Com deia el Xavier Sunyol, el 2019 es va publicar un informe pioner encarregat per l'Ajuntament de Barcelona, a l'ICTA, la consultoria Inèdit i Barcelona Regional. Era un estudi pioner perquè per primera vegada i d'una forma de quantificació com la que es va fer, es van calcular els impactes, les emissions del sector turístic a Barcelona. Algunes de les dades més rellevants és que gairebé s'utilitzaven dades del 2015. Es va calcular que tota l'activitat turística a Barcelona arribava gairebé als 10 milions de tones de CO2, dels quals això estava principalment concentrat i en un 95,9% a les operacions de transport i arribada i sortida, de les quals el gruix estava concentrat fins a més del 85% en les arribades i sortides d'avió a l'aeroport del Prat. Veiem que altres operacions de l'activitat turística, com l'allotjament, l'oci i activitats o el transport intraurbà, són gairebé residuals. També indicar que són tot i que hi hagi un menor número de vols transoceànics, són aquests els que representen gairebé el 60% de les emissions totals. Un aspecte bastant lògic, pensat que quan més llarg és la destinació... No, perdona. Sí, quan més llarg el vol i tenint en compte que Barcelona té un importantíssim pes del mercat internacional, com als Estats Units, Alemanya, UK, França, Itàlia, importa molt la durada de l'avió en termes d'impacte ambiental o d'emissió. Molt ràpidament, el sector turístic té una relació bidireccional amb el turisme. Per una banda, és un sector altament interconnectat amb altres, com el transport, l'allotjament, el proveïment energètic, el consum d'aigua, i és un gran generador d'impacte, o és un notable generador d'impacte, d'impactes ambientals i d'emissions. Però per l'altra banda, és un sector molt poc capacitat per adaptar-se als canvis derivats del canvi climàtic. A Barcelona, per exemple, dels elements, això és informació extreta del Pla Clima i de Barcelona Regional, algun dels impactes més notoris sobre el recurs turístic serien la pèrdua de sorra i espais de la platja, l'erosió de les infraestructures del litoral, pèrdua del confort climàtic i una major freqüència de períodes de calor extrema. De les platges, per exemple, m'agrada indicar sempre una dada, que és que les previsions més optimistes indiquen que el 2035 només un 54% de les platges actuals complirien amb les condicions d'amplada suficients per proveir de serveis i un 9% estarien completament erosionades. Per finalitzar, arribat a un punt en què s'entén que les operacions d'arribada i sortida en avió són la principal font d'emissions de CO2, cal pensar com el canvi modal pot ser l'eina que millori aquest rendiment. El canvi modal s'entén, doncs, aquells canvis dels usuaris d'escollir un mode de transport a un altre per X motius.
avaluar la capacitat de canvi modal o l'elecció modal de la població internacional, com és en aquest cas el mercat turístic català, és molt gran, és molt complex. Però sí que, per exemple, hi ha estudis qualitatius a nivell europeu, per exemple, de l'Institut Bertelsmann Stiftung, de Europe on Rail o de la pròpia Comissió Europea, que indiquen una miqueta si existeix una certa intenció de canvi per part de la població europea a adoptar altres criteris, més enllà que l'econòmic, el temporal o el de destinació a l'hora d'escollir un mitjà de transport. A l'informe hi han indicats els estudis als que fem referència, hi ha algunes dades indicades, però a mi m'agrada indicar que hay esperanza en el horizonte i que cada vegada hi ha major i més notable interès per part de la població i dels turistes a adoptar canvis a l'hora d'escollir mitjans de transport i utilitzar altres criteris a l'hora d'escollir. Per exemple, la Comissió Europea, en un Flash Eurobarometer, els hi preguntava quins canvis estaven disposats a fer a l'hora d'escollir activitat turística o mitjà de transport. Per exemple, una altra porció, un 82% dels que responien, indicaven que estarien disposats a modificar part dels seus hàbits a l'hora de viatjar i fer turisme més responsable. Tot i que les pràctiques que normalment indicaven anaven molt poc lligades a la mobilitat en avió. També un 46% dels enquestats espanyols indicava que estan disposats a escollir modes de transport en funció del seu impacte ambiental. Això és bastant rellevant perquè a la resta d'encastats, a la resta de països de l'estudi de la Comissió Europea, situava la mitja europea en 36%. És a dir, la mitja dels europeus en un 36% de les respostes indicant que estaven interessats a adoptar canvis i aplicar criteris d'impacte ambiental a l'hora d'escollir transport a la seva destinació turística. A Espanya es situava per sobre d'aquesta mitja amb un 46% i només per sota de Suècia amb un 66%. Europe on Rail, que és una plataforma internacional ciutadana, va realitzar un estudi de les mateixes característiques molt més enfocada a l'elecció modal entre tren i avió. I entre les dades més notables s'indica que un 58% dels encastats estaven disposats a substituir els vols per ferrocarril en cas que existís una oferta de preus atractiva. D'altra banda, un 42% estava disposat a viatjar en tren durant 5 hores per un trajecte que es podria fer en un avió i inclús hi havia un percentatge d'un 23% de la gent que va respondre a l'enquesta que estaven disposats a passar 7 hores. L'estudi e-Opinions a l'Institut Bertelsmann valorava també la intenció de la població europea per lluitar contra el canvi climàtic en diversos aspectes del seu dia a dia i funcions laborals. En la qüestió de la mobilitat i d'activitat turística s'indica que un 47% dels responents indicava que tenia interès a agafar menys l'avió si això implicava una millora neta de les emissions a la Unió Europea. I sorprenentment, 2 de cada 3 encastats es mostraven disposats a recolzar mesures regulatòries per prohibir els vols curts en destinacions que es podrien fer en 12 hores o menys. Doncs això és una petita pinzellada de l'estat actual del turisme, si existeix una disposició de la població, una voluntat al canvi modal, que ens ha servit una miqueta per conèixer on estem, quina és l'opinió, quines són les dades, i en base a això els responsables del projecte, nosaltres també vam fer una petita aproximació dirigida per al Pau Noi de quines millores es podrien fer a la xarxa ferroviària o quines iniciatives es podrien proposar per millorar la mobilitat turística cap a Barcelona i des de Barcelona per millorar significativament i reduir les emissions. I sense més preàmbul li deixo la paraula. Vols el micro? Sí, gràcies.
Has de donar. Molt bon dia. Hem fet molts números i ara es tracta de tots aquests números simplificar la seva presentació amb el tema del tren. Anem endavant, va. Abans ja s'ha dit que la major part de turistes que venen a Barcelona venen d'Europa, però fixem-nos que hi ha un percentatge important que venen d'Amèrica i d'Oceania i Àsia. Curiosament, l'estadística municipal diu que alguns dels que venen d'Amèrica venen en tren. Com poden venir en tren des d'Amèrica? Perquè abans passen per París o passen per Düsseldorf i el mateix amb Àsia. Per tant, aquesta idea d'intentar fer la visita a Europa en comptes de la visita a Barcelona, que abans el director feia referència, que és una idea que ara està portant a terme, i la gent que ve d'Amèrica en tren és un 5%, no és l'1%. És poc, però no és l'1%. La quota actual únicament és important des d'Espanya perquè tenim la xarxa d'alta velocitat més vasta d'Espanya. Crec que aquest any, amb les inauguracions que estan previstes per la tardor, arribarem a 4.000 quilòmetres, una xarxa que fonamentalment està buida de trens. Tenim una gran xarxa i pocs trens, però mica en mica l'anirem omplint. Per exemple, amb la liberalització de la ferroviària, que ha funcionat bé i molt mal, ha funcionat bé entre Madrid i Barcelona i fatal entre Barcelona i París, doncs tenim que entre Barcelona i Madrid hi ha cada dia, entre els dos sentits, 92 trens. Entre la Renfe, la WeGo i la filial de Trenitalia. Però a Espanya això està funcionant i a més Espanya té la característica de que com que té la xarxa més vasta d'alta velocitat hi ha un munt d'estacions d'Espanya, les principals, que són potencialment usuàries del ferrocarril. Per tant, aquesta idea que avui s'està discutint a França de limitar els vols a ciutats que triguin més de 2 hores i mitja seria a Espanya molt fàcil d'implementar perquè les condicions d'Espanya són molt millors que les franceses. Aviam si el govern mou pes en aquest sentit. I després França amb un 10% i la resta veiem que és significatiu, que és molt poc significatiu amb el tren. El cotxe és només important des d'Espanya i des de França. Fixeu-vos que la resta de països també és marginal. Per tant, els països que estan més propers venen en cotxe o en tren i els que estan més distants quasi tots venen amb avió. Com és lògic. Aleshores, nosaltres ens hem fixat uns objectius de transvasament que són discutibles, però és un objectiu que podíem estar aquí tota la tarda, tot el dematí i la tarda, i al final crec que us convenceríem que això és possible. Com que no tenim temps per fer això i tampoc us desitjo aquesta tragèdia que m'escolteu durant 5 hores, les transferències modals, doncs anem a fixar uns objectius, no? Ràpidament. Espanya, home, si estem al 40%, i totes les ciutats espanyoles tenen xarxa d'alta velocitat, arribar al 80% en polítiques públiques com la que estan aplicant a França o a altres llocs, i altres polítiques de preus i de taxació i de tarifes i tal, això seria possible. A Europa no ens en sortirem fins que la gent pugui comprar un bitllet, un únic bitllet, des de Düsseldorf fins a Barcelona, des de Londres fins a Barcelona, des de Roma fins a Barcelona. Si hem de comprar 4 o 5 bitllets o 3 o 4, això l'aviació ho ha aconseguit i el ferrocarril encara no perquè són compartiments estancs. Després, com veurem, quan passem a parlar del que passa entre Figueres i Perpinyà, ja avançarem amb això. Fixar un objectiu per França del 30%, Alemanya i Itàlia, home, estem pensant lògicament en les parts que estan més properes. D'Itàlia no pensem que ningú pugui venir de Nàpols a Barcelona amb tren, perquè és una volta de 1.800 quilòmetres, em sembla, no? Però, en canvi, des del nord, des del Piemonte, des de la Lombardia, des de la Ligura, això és perfectament possible. I França ja ni te digo. França és el segon país que té la xarxa d'alta velocitat més potent d'Europa, darrere d'Espanya. I, per tant, allà pensar que podem passar d'un 10 a un 30% amb les polítiques públiques adequades que esperem que la Comissió posi en marxa. Per cert, el proper cap de setmana hi ha una trobada a Barcelona de la
i EPF, European Passenger Federation, Federació Europea de Passatgers, que tractarà d'aquest tema. Per què la liberació ferroviària està funcionant bé? Per exemple, amb el corredor Madrid-Barcelona, amb el corredor París-Brussel·les, i està fracassant estrepitosament amb el corredor Barcelona o Espanya, nord d'Europa. Suïssa també és un país que està proper i Bèlgica també. Fixeu-vos que a Suècia ja no fem volar coloms, tot i que els suecs són els que menys volen volar, des que la Greta Thunberg va posar de moda la idea de que la vergonya de volar, així tot, són prudents, un 2%. Per tant, aquesta taula crec que és perfectament. Amb la qual cosa passaríem, la quota europea passaria del 13%, que tenim ara, al 56%. Com que tenim a més la sort que els països més poblats també són els que estan més propers a Espanya, doncs, naturalment, el pes de cada ferrocarril pesa més que no passa el de Txecoslovàquia, que està molt lluny. Amb això incrementaríem gairebé en 2 milions de viatgers, multiplicaríem per 3, de 1 a 3 milions, i fixeu-vos que una part important seria des d'Espanya. Això d'aquí serien els viatgers no nets, sinó els nets més els antics. Això d'aquí hauria de sumar 3 milions. Lògicament, els països que transferiran més viatgers són els més propers i els més grans, és a dir, Espanya i França, bàsicament. Bueno, aleshores, què passa entre Barcelona i França, que és Europa, perquè és la porta d'Europa? Doncs passa que ens van gastar 3.500 milions d'euros per construir la línia d'alta velocitat entre Barcelona i Perpinyà, amb parades a Girona, Figueres, el túnel aquell del Portús. I això es va inaugurar el 2013, i jo era més jovenet que ara, era gran ja, Recordo que vaig anar a la inauguració i vam fer allà una fotografia a Perpinyà amb els col·legues francesos, cadascú amb una bandereta francesa i catalana, allà. I vam pensar, això és el principi del despegue del ferrocarril. Escolta, ens vam equivocar. En aquell moment hi havia 5 serveis a l'hivern cap a França des de Barcelona. Crec que hi havia 6 o 7 a l'estiu. Jo crec que vaig arribar a veure una oferta que a l'estiu hi havia 2 trens més a París. I avui, el 2023, han passat 10 anys. Sabeu quants trens tenim a França? 2. A l'hivern, i la SNCF anuncia un tercer a l'estiu per anar cap a París. I la Renfe està allà intentant, escolta, que avui el meu tren, cap a on? Cap a Lió i cap a Marsella. Bueno, doncs aviam si ho aconsegueixen fer. Sabeu quants trens surten de Perpinyà en amunt cada dia? 29. Sabeu quants trens surten des de Figueres-Vilafant, no Figueres centre, Figueres-Vilafant cap a baix? 20. Sabeu quants trens hi ha entre Figueres i Vilafant? Perdó, entre Figueres, Vilafant i Perpinyà? 2. Està clar que aquí el problema, aquí el problema és dels operadors. Com és possible que 29 cap al nord, 20 cap al sud i 2 al mig? Quan, a més, fa 10 anys hi havia 7. Bueno, això d'aquí és un tema que la Comissió Europea s'ha de posar perquè la liberalització ha funcionat molt bé amb el corredor Madrid-Barcelona i ha fracassat estrepidosament amb el corredor Barcelona-Europa, que és cap a Montpellier i tal. Es diu que, home, és que hem de construir la secció d'alta velocitat. Sí, tant. Hem de construir la secció d'alta velocitat entre Perpinyà i Montpellier i aleshores tot estarà arreglat. Fals. Sabeu que triga avui un tren entre Barcelona i París? 6 hores 50 minuts. Sabeu quantes parades intermèdies fa? 10. Sabeu quant temps esmerça cada parada? Un tren d'aquests de llarg recorregut, perquè entre Cancelles i Arreas passes 10 minuts. 100 minuts. Sabeu quan trigaria un tren directe avui? Amb l'actual infraestructura, és a dir, alta velocitat de Barcelona a Perpinyà i des de Nîmes fins a París, si no fes parades, 5 hores 10 minuts. Hòstia, quin canvi, no? Sabeu quin estalvi de temps proporcionaria la secció d'alta velocitat entre Perpinyà i Montpellier? Montpellier, en català, 45 minuts. I si fes parades, 20. Per tant, el tema principal no és la secció d'alta velocitat,
que falta, que tant de bo arribi, no? El tema principal és que ha cessat la cooperació entre la Renfe i la SENCEF, s'han dedicat a apunyalar-se mútuament en detriment dels usuaris i que el tren fa un nombre importantíssim de parades que no hauria de fer. Per què un tren de Barcelona a París ha de parar a Béziers? Per què ha de parar a Aix? O a Nîmes? Quan hi ha 29 trens que surten de Perpinyà cap amunt, la major part dels quals fan aquestes parades. Bueno, i aleshores, aprofitant la xarxa actual que tenim de ferrocarril, doncs pensem que amb el futur i amb el present, però un futur ràpid, es podia passar de les 6 hores 50 minuts, aquí posa 30, la talla eren 50 minuts, que per cert el tren va arribar, el tren que va a París, té un minutero i té un segundero. I quan va entrar a l'estació de París, posava segon 0. O sigui, va ser puntual el segon. La tornada, no explico les putades que em van fer, que vaig haver d'agafar un avió. Però vaja, l'anada va anar molt bé. Pues reduir de 6:30 a 4 hores 50, la de Brussel·les-Barcelona, via no París, sinó París-Perifèria, Charles de Gaulle, és possible. Des de Charles de Gaulle hi ha molt bona connexió a París. Hem de funcionar amb xarxa, com funcionen els suïssos. Sabeu quin és el ferrocarril que funciona millor d'Europa, de llarg i del món, en captació de viatgers? El suís, que és el que va menys ràpid, però és el que fa millor les correspondències. I quan hi ha un bon sistema de correspondència i tens un passe per tot l'any, la gent no li importa canviar de tren cada X temps, perquè els salts són salts de 10 minuts. Per tant, amb això el que fem és aconseguir especialitzar corredors. Quan has d'anar ràpid, o sigui, quan has d'anar lluny, ves ràpid, però després tota la distribució no cal que vagis ràpid, cal que vagis molt freqüent, cada 30 minuts, que no hagis de pensar, cada 15, que vagis a l'andana i tinguis el tren per anar fins a Zurich, no? Bueno, de Brussel·les a Barcelona, 9 hores, d'Amsterdam a Barcelona, 9 hores, amb canvi de tren a París, també especialitzar corredors. Pensem que hi ha aquesta companyia holandesa, el Sleepy Train, que està proposant un tren nocturn el 2024 entre Amsterdam, Brussel·les, suposo que farà alguna parada a Charles de Gaulle per arreplegar la gent de París, i cap aquí. I que aquest projecte ha estat un dels seleccionats per la comissió com uns projectes prioritaris. Vam preguntar a la comissió què volia dir prioritari. Hi hauria diners pel mig? Es veu que no, però hi haurà acompanyament. I vistes els problemes que hi ha hagut a la línia de Barcelona a París, un acompanyament sempre és d'agrair. De Londres a Barcelona, en canvi, París 9 hores, de Zúrich a Barcelona 10 hores, en canvi, París. Això d'aquí amb trens, diu, després estan els nocturns. Vilà a Barcelona, bueno, amb un temps optimitzat, tot això d'aquí es podia convertir des de les 4 hores i mitja fins a les 9 hores. Home, direu, és que és molt això. Bueno, ara ja no, perquè m'he fet gran del tot, però abans de fer-me gran del tot, viatjava bastant per Europa i com que no hi havia trens, sempre anàvem amb avió. Tota la culpa anàvem amb avió. I vaig fer una estadística dels meus viatges. I els meus viatges em deia que un vol a Europa, és a dir, amb una distància de 1.500, entre 1.500 quilòmetres, suposava des de Barcelona un temps de viatge porta a porta entre 6 i 7 hores. Si portava maleta, 6. I si no portava maleta, doncs sí. Si portava maleta, 7. I si no portava, 6. De manera que aquesta és la realitat. Això aquí es pot escurçar, clar que sí. Es pot escurçar amb taxis. Però al final, els taxis d'anar d'origen fins a l'aeroport i de l'aeroport fins a destinació el poden acabar costant més que el bitllet d'avió. I per tant, al tanto amb això d'aquí. Cadascú es fa els seus números. Per la meva experiència personal, que era mai agafar taxi, sinó agafava el tren. Tenia temps, no? Es marxava un dia a anar i un dia a tornar, i allò formava part del viatge. Hi ha gent que s'avorreix del viatge. Jo tenia molta cosa per llegir i mai no m'avorria. Bé, doncs, a partir d'aquesta experiència dels 7 hores de viatge per anar a un lloc d'Europa, aquestes hores, amb aquest temps millorat de 9 hores, de 8, de 7, són temps importants. Pensem que, a més, hi ha una enquesta molt interessant que diu que el 16% de la població europea té por a volar o no li agrada volar. I només ho fa quan són circumstàncies molt especials.
Si el teu fill està fent un Erasmus, hi vas. Si no, no hi vas. De manera que penso que aquestes quotes ferroviàries que hem marcat de cara al futur són perfectament possibles. Ara, per exemple, aquesta última que estem ficant darrerament, el tema de la connexió amb Lisboa. Ara, la secció entre l'entrada d'Extremadura, que és Plasencia, i la frontera portuguesa, que és Badajoz, ha millorat extraordinàriament. I la setmana que ve inauguren la primera fase d'electrificació entre Plasencia i Càceres. I a final d'any s'arribarà fins a Badajoz, amb la qual hi haurà un tren elèctric que farà tot això d'aquí. I pel costat portuguès estan a punt d'acabar els treballs de la secció d'alta velocitat entre la frontera, que és Elvas, i Évora. I d'Évora fins a Lisboa hi ha molt poca distància. Per tant, tot això d'aquí, en el futur, millorarà molt. I parlant de trens nocturns, a més de recuperar els que hi havia quan jo era jove de debò, que els havia utilitzat tots, el de Milà, el de Zúrich i el de París, i a més d'aquestes... Recordeu que fa 2 anys va haver-hi un míting ordenat pels presidents de govern de França, Alemanya, Suïssa i Àustria, que van ajuntar els seus operadors, ÖBB, Deutsche Bahn, SNCF i SBB, es van ajuntar a França i es van fer una declaració dient que farem aquesta oferta de trens nocturns. I entre l'oferta de trens nocturns hi havia una que van dir que pel 2024, de moment, no hem sentit res, siguem optimistes, de la ÖBB, Österreichische Bundesbahnen, que deia que hi hauria un tren des de Zúrich fins a Barcelona. Zúrich-Barcelona nocturn. El dels holandesos, el Sleepy Train, des d'Amsterdam. Tot això d'aquí està aquí. I per tant seria molt d'agrair que el govern espanyol despertés del seu somni nocturn, de que no vol trens nocturns, i es posi les piles perquè és l'únic país d'Europa que no està remant a favor del ferrocarril. Això de dia i de nit hi ha molta oferta. Són les emissions. Les emissions del ferrocarril van sortir a la primera diapositiva, que de mitjana eren 33 grams per viatge quilòmetre, però a Espanya, tota Espanya, tenim la particularitat que, degut a l'abundància d'energia elèctrica renovable, que som una de les entre els països grans som la principal potència europea, tot ell se subministra amb energia elèctrica renovable 100% renovable certificada. De forma que quan una persona puja a un tren espanyol de TMB, de Madrid, o d'Euskotren, o de la Renfe, o de Ferrocarrils de la Generalitat, les seves contribucions són zero, climàtiques. A Europa no, a França és molt baixa degut al gran pes de l'energia nuclear, que té emissions baixes. Hem fet una sèrie de càlculs, i amb aquests càlculs que estan particularitzats per països, arribem a aquesta reducció d'emissions que aconseguim l'important, una reducció de gairebé 1 milió de tones. Direu, home, això és molt poc, Pau, perquè teníem unes emissions globals de 9,5 milions de tones. Això és el que podem fer, perquè no podem fer venir a la gent del Japó en tren, però sí que podem fer venir en tren a la gent del nord d'Itàlia, de França i de l'oest d'Alemanya, de Bèlgica, del sud d'Anglaterra, d'Holanda i de Luxemburg i de Suïssa. Això sí que ho podem fer. Per tant, concentrem-nos en el que podem fer i aquestes emissions que aparentment no són molt importants, en termes relatius sobre les emissions que tenien els bitxers abans, són importants. Són importants. I ja acabo la meva intervenció i ara passa al Daniel Pi. Hola, molt bon dia. Molt ràpidament, podríem dir, hem fet un treball. Aquest treball diu que un canvi modal ens permet un estalvi important d'emissions vinculades al sector turístic i ens diu també que això ens reforça la imatge d'aquest sector i ens el fa més atractiu. El meu nom és Daniel Pi, parlo també amb l'equip de la PDP, la Georgina Montesinos i el Carles Garcia, que són les 3 persones de la PDP que hem estat vinculades en aquest projecte. I llavors hem posat aquesta pregunta, què en podem esperar d'aquest projecte? I la resposta serà allò del depèn. Depèn si considerem que això és el final d'aquest projecte, la presentació, el posem a disposició de qui el vulgui, o si per contra
el fem servir de punt de partida per intentar, en primer lloc, una feina evident de divulgació, de disseminació, d'explicació, de presentació. I, a més, un intentar, en la mesura que sigui possible, aquesta estratègia de disminució de les emissions vinculades al turisme, siguem capaços de que vagi calant a la població, a les administracions, etc. Per tant, per nosaltres això no és el final avui, ni molt menys, sinó que és el començament de tota una segona fase de disseminació, de presentació, i que hem preparat en base a un seguit de... No, he tirat al darrere, per tant, això és endavant. Qui considerem que nosaltres hem de tocar tenint en compte el contingut? Sector turístic, ciutadania i administració. En primer lloc, i abans de passar a aquests webinars, que ja queden aquí anunciats, data, hora, aquestes coses, també farem una feina d'entrevista personal en tots aquells agents que considerem rellevants. I aquests agents, doncs, aquí tindrem, per suposat, el que és el sector turístic, i aquest sector turístic tenim des de les organitzacions patronals, però tenim la Fira, però tenim el Patró, tenim els ens impulsors de turisme, etc. I aquí ens reunirem, presentarem el projecte de manera individualitzada. Tenim les administracions. En primer lloc, evidentment, l'Ajuntament de Barcelona, ja que el projecte ha sigut possible gràcies a la línia de lluita contra el canvi climàtic. Però també tota la resta d'administracions supralocals, la Generalitat de Catalunya i totes aquelles administracions que hi puguin fer. I finalment, tot el que seria el sector de ciutadania, moviments socials, moviment ecologista, moviments sindicals, etc., en els quals també ens hi dirigirem. Per tant, aquí era tota una feina d'anar presentant, d'anar dient, escolteu, aquest és un tema que ens està donant competitivitat, que fa que el sector turístic sigui atractiu, que ens millora i que, a més, baixem emissions. Però... A més d'aquestes entrevistes, ara sí que farem una sèrie de webinars. El del sector turístic és el dia 30, el de ciutadania el dia 6, el de 5:30 a 7 de la tarda i el d'administració, vols dir que és el dia 6 també? No, és el dia 8, Anava a dir, si no, jo no hi compteu amb mi. Encara, el desdoblament encara no el tinc. Bé, en tot cas, farem aquests webinars amb els objectius de cadascun d'ells presentar, treballar el tema. Evidentment, donarem el fulletó, l'informe resumit, i donarem també l'informe, el posarem a disposició de tothom que el vulgui. Tenint en compte cadascun d'aquests sectors, també incidirem més en algun dels missatges. Tant el Pau com el... Ja han explicat una mica quin és el contingut, però si passem... Si passem a la diapositiva, hem elaborat una sèrie d'infografies que no diuen res més que el que ja us hem explicat, però que procuren ser resumides, clarificadores i, sobretot, molt didàctiques, perquè ens haurem de fer aquesta feina de disseminació a persones amb uns nivells diferents de vinculació amb el sector o de coneixement de les característiques del tema de les emissions. Per tant, tenim, quan parlem de sector turístic, una explicació de la situació actual. Fixem-nos que són exactament les mateixes dades que hem vist abans, per tant, jo no les repeteixo. Insistir molt en que només tenim una connexió transfronterera, com ens està venint la gent i això quin percentatge d'emissions suposa. I, a partir d'aquí, parlar de quina és la situació que proposem. Això, què ens permetria guanyar? Són les dades que ha presentat el Pau. Què cal fer per fer-ho possible? Doncs enfortir les relacions existents, també dins de la península Ibèrica, que tenim una xarxa excel·lent però excessivament radial. Recuperar les relacions perdudes en els últims anys, establir noves relacions, i amb tot això, amb un objectiu d'una reducció important de les emissions. I aquí tenim per cadascun dels destins principals, dels orígens principals, quins serien els percentatges que proposem. Amb aquest eslògan, canviant l'avió pel tren, Barcelona guanya. Si parlem de ciutadania, quan farem el webinar de ciutadania,
les dades sempre són les mateixes, l'explicació sempre és la mateixa, no aniré repetint. Però sí que una mica ho canviem amb el que és la presentació. I aquí el que incidim molt és en tot aquest procés que es dona en aquests moments i que fa que tinguem demanda per fer aquest canvi. I que, per tant, des de que tenim la qüestió de la vergonya de volar, des de que hi ha gent que té por a volar, des del fet de que els europeus, quan els hi preguntem voleu utilitzar el tren, ens diuen que sí, i això funciona, i també les diferències, les dues dinàmiques que hi ha en aquest moment entre Europa i Espanya pel que fa als nous serveis nocturns, a la recuperació de línies regionals, als restabliments de relacions Eurocities, mentre que aquí no tenim relacions transfrontereres, s'estan fent integracions contagioses, etc. Per tant, és el mateix explicat d'una altra manera. I presentem, és la mateixa taula que ha explicat el Pau, però ho presentem d'una manera que intentem que sigui més pedagògica. En el temps actual que tenim, aquí ens n'oblidem del mapa. El mapa, la distància d'aquestes ratlles és el temps. A mi tant me fa els quilòmetres que faig, el que m'importa són les hores que trigo. Per tant, nosaltres tenim en aquests moments uns temps actuals, que són el vermell, que, a més, sabem que podem millorar i tenim totes aquestes isòcrones que ens fan pensar que tots aquests destins són susceptibles d'aconseguir un canvi model important. I que, per tant, aquí és on hem de picar pedra per aconseguir-lo. De quina manera? Ja s'ha explicat, posant uns serveis atractius, posant una facilitació a l'hora de comprar un bitllet i posant uns preus que estiguin en consonància amb les alternatives aèries. Explicarem, evidentment, quines són, vull dir que l'avió o el tren, quines són els avantatges que ens aporta el tren i explicarem aquestes dades d'emissions en funció de quilòmetre viatjat i en funció de cadascun dels modes de transport. I finalment, a l'administració doncs, ja és un altre llenguatge. Llavors, què explicarem al que seria l'administració? Doncs bàsicament dues coses. Primera, que tenim un munt d'experiències positives a Europa per copiar. Copiar queda una paraula una mica lletja. Per inspirar-nos pels nostres canvis, va. Llavors, vull dir, des de que si el govern francès ha prohibit els vols de curta durada, si els ferrocarrils austríacs han fet una xarxa que en aquest moment ja uneix... Jo diria que falta aquí algun país i tot. Està fent tota una xarxa de trens nocturns absolutament fantàstica. Que si resulta que la companyia sueca, amb una densitat de població infinitament més petita que la nostra, està donant serveis. Que si resulta que la companyia neerlandesa està plantejant-se d'arribar a Barcelona. Si els governs estan donant tiques... Bueno, tot això poden ser qüestions, i n'hi ha moltes més, el fet de que quan arriba a destinació a la persona se li entregui, a la destinació turística, se li tingui una facilitat molt gran per utilitzar el transport públic. Bé, totes aquestes experiències es poden veure i també un seguit de recomanacions de com podem impulsar aquest canvi. Doncs un full de ruta clar, específic, públic de descarbonització del turisme, amb el seguiment corresponent i l'avaluació, una millora de la informació fomentant la lluita contra el canvi climàtic, emissions, petjada del carboni i d'alguna forma ser molt explícits amb això, explicar-ho molt. Fer d'aquest Barcelona destinació zeros emissions un lema que atraigui a la gent, al visitant. Per tant, llavors també bones connexions ferroviàries, perquè condiciona, si no hi ha les condicions no ho podrem fer, però amb aquestes bones condicions, a les accions de màrqueting, promovent el canvi modal, oferir activitats i serveis de mobilitat turística més sostenible i crear o potenciar aquesta marca Barcelona destinació zero emissions que incentivi la descarbonització del sector. Anar plantejant, de fet s'ha fet a la introducció, anar plantejant aquesta nova cultura del turisme. No tot és anar molt de pressa en un lloc, estar-hi molt poc i marxar de pressa, sinó comoditat, dins del transport pot haver-hi connexió a internet, entreteniment, però també ens deixa al mig del poble, de la ciutat, etc. I
promoure i premiar les iniciatives que promoguin connexió ferroviàries amb altres països, la prohibició de vols i la fiscalitat verda. I després també, encara que hem dit, i ho hem dit nosaltres en el nostre estudi, que el principal motiu d'emissions són els vols o el trajecte d'arribada i de marxa de Barcelona, quan s'està aquí, per un tema d'imatge, hem de procurar que la imatge també sigui d'una ciutat que és absolutament curosa amb el tema de les emissions. Per tant, tenir la flota de repartiment progressivament electrificada, tenir la flota de taxis progressivament electrificada i els establiments hostalers certificats, com s'està fent, és una cosa que ens ajuda a donar coherència a tot aquest paquet de Barcelona destinació zero emissions. I això seria el que m'ha tocat explicar a mi. Moltes gràcies i, evidentment, ens posem a disposició vostra per tot el que siguin preguntes. Hola? Vale, sí, està obert. Doncs ara, si teniu alguna pregunta, aneu aixecant mans i us vaig passant el torn. Sí, tenim una per aquí, també per allà. Perdó, amb les càmeres. Hola, bon dia. Soc la Montse Poblet de Catalunya Ràdio. Volia que algú de vosaltres, no sé si potser el Pau, ens podria dir quins són els punts forts i quines són les principals dificultats que hi ha per aconseguir aquest objectiu que esteu plantejant i també si em podeu concretar en quin termini l'esteu plantejant. Bé, els punts forts és que disposem d'un ferrocarril que és molt potent. Els punts forts és que hi ha un percentatge important de la població espanyola i europea que està disposada a utilitzar el ferrocarril. I els punts febles és la manca de cooperació, quan no l'obstrucció entre la SNCF i la Renfe, perquè hem reduït l'oferta quan tothom pensava que es multiplicaria, i el fet també de que els avions continuen tenint un munt de subvencions. Per exemple, els avions no paguen impost d'hidrocarburs, els avions internacionals no paguen IVA. I com a altre punt també negatiu és la manca de la possibilitat de comprar un bitllet de tren porta a porta. Has d'anar a comprar un bitllet país a país. Excepte amb aquells operadors com la SNCF que donen servei a París, a Barcelona. Per tant, tu pots comprar un bitllet Barcelona-París a través de la SNCF i la idea seria que hi hagués un portal europeu que fos obligatori que les companyies subministressin les dades i que els bitllets internacionals es compressin allà. Però això va una mica contra la idea de la liberalització de la Unió, que ha funcionat en alguns llocs i ha fracassat estrepitosament a casa nostra. I l'altra part de la pregunta, quina era, sisplau? El termini. Afegeixo, França ha prohibit els vols que es puguin fer en trajectes de tren, crec que de menys de 2 hores, no? Sí. Veient trajectes com el de, crec que he vist, Gijón, 8 hores, quines possibilitats tenim a Espanya o a quan ho tenim de poder fer una cosa com aquesta? Bueno, Gijón està a 8 hores, però la major part de ciutats estan a menys de 4 o 5 hores, de manera que l'excepció seria Gijón, no? El termini per sustentar tot això, moltes de les propostes es podrien fer demà passat si el president del govern ordena hágase. Ara que estem en campanya seria bo que el president d'aquestes decisions que ha pres pim-pam-pam, una d'elles fos aquesta d'aquí. I les altres que requereixen més gestions, jo crec que si la Comissió Europea apreta, totes aquestes es podrien implementar en un termini d'un parell d'anys. Abans no he esmentat que aquest increment d'oferta de 2 milions increment de demanda d'1 a 3 milions de viatgers en ferrocarril per arribar a Barcelona, que significa 2 milions nets, significaria diàriament l'organització de 43 trens. 43 trens d'anada i 43 de tornada, que serien 22 amb Espanya i Portugal i 21 amb França cap amunt. I la xarxa
d'alta velocitat està perfectament preparada per absorbir aquests i multiplicant per 5 si calgués això. Per tant, no hi ha dificultats infraestructurals. Si la SNCF decideix anar ràpid a París en comptes de parar per tots els pobles, això d'aquí ho pot fer en 2 minuts. Per tant, moltes d'aquestes decisions són coses que es podrien implementar, començar a preparar amb el que queda del 2023 i que comencessin a funcionar amb el 2024 sempre que hi hagi voluntat política. Temes com el bitllet únic, això seria més complicat perquè es posa d'acord a les burocràcies de molts països. Per cert, que quan un vol bellugar-se per Espanya amb tren és molt millor anar a la web de la Deutsche Bahn o de l'operadors suís, la SBB, que no pas la Renfe, perquè tu preguntes a la Renfe com anar de Sabadell a Vilés, et diu que no hi ha servei. La Renfe també ha de millorar moltes coses. També hem d'esmentar aquí la bona notícia de que un dels 10 projectes triats per la comissió per recolzar és esmentat el de l'Sleepy Train d'Amsterdam, Brussel·les, Barcelona, però hi ha un projecte català impulsat per Ferrocarrils de la Generalitat per bastir un sistema de proximitat d'alta velocitat amb el triangle Toulouse, Tolosa, Montpellier, Barcelona. I jo confio que Ferrocarrils sigui capaç de trobar els 200 milions d'euros que val això, no crec que tinguin problemes, no? I implementar-ho de forma... Però els trens s'han de construir, Tu vas a comprar un cotxe i el tens demà passat. Vas a encarregar un tren, entre la licitació, la fabricació i l'entrega poden passar 3 anys. Però aquesta iniciativa de la Generalitat, que és molt bona, el que fa és solucionar les connexions entre Occitània i Catalunya, però no el que passa més amunt, que és un tema més. Per tant, són moltes mesures, es podrien implementar a partir de demà i el 2024 podríem començar a recollir els fruits i en funció que hi hagi voluntat política, com hem vist, en molts fronts, perquè hi ha molts fronts. Però jo soc molt optimista, si no és que no estaria aquí, per tant, optimisme també amb aquestes previsions. Si em permets, i seguint el fil, m'agradaria emfatitzar molt la importància dels nocturns, perquè encertadament plantegeu el fet que no està en la distància com l'isòcrona, però per l'altre cantó, i ho dic com a antic usuari de l'Elipsos, és diferent el temps diürn que el nocturn. 8 hores de dia perds el dia, 8 hores de nit les guanyes, no? I en aquest sentit jo crec que també és una reflexió important a tenir en compte. Vam fer una jornada a Madrid i va venir un francès que ens va deixar tots enlluernats amb la següent frase. Un viatge en tren nocturn dura 1 hora. Com? Dura 1 hora. 30 minuts per dormir-se i 30 minuts per despertar-se. I em vas quedar amb aquesta idea i pensar, quin missatge més bo. Totalment d'acord amb el que diu ell, sí. Si hi ha alguna pregunta més? Per aquí. Hola, em presento, soc tècnic de l'Ajuntament, de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat. De fet, soc la persona que estic fent el seguiment del projecte i que en Xavier Sunyol ja ha presentat en relació que aquest projecte està subvencionat pel Pla Clima de l'Ajuntament de Barcelona. Jo felicitar-vos, realment és un estudi que ha estat molt bé i tinc moltes ganes de veure tots els passos que farem ara, que heu comentat, perquè realment heu fet un recull molt interessant i ara veurem com podem difondre tot això i que la gent cada cop utilitzi més el tren, evidentment. Jo, com a usuari de tren durant molts anys, perquè treballava fora de Barcelona durant molts anys, però també en el turisme sempre he intentat utilitzar el tren, des de Viena, típic Bratislava, fins a Budapest, que és fantàstic, que és puntualíssim i és el típic viatge amb tren. Com des d'Egipte baixar amb tren, això ja no és tan fantàstic, però també és una altra aventura. Realment soc molt aficionat i m'encantaria viatjar amb tren. El que em va cridar molt l'atenció és una foto que vaig veure, no sé si per Twitter, no sé on, una web, es veia un mapa d'Europa en negre i que eren els trens de nit, el que comentava el Xavier Sunyol, en el qual es veien totes les línies nocturnes que hi havia a Europa i estaven tota Europa marcada excepte Espanya.
Espanya no hi havia cap línia, actualment, no sé si és veritat o no, però perquè era una imatge, no sé si era veritat, no, llavors? A Espanya no hi havia cap línia nocturna, quan jo, antigament, feia molts anys, havia fet alguna de tren nocturn, que havia anat. O sigui que potser amb això hem anat fins i tot enrere i és una pena. I, per tant, animar-vos, felicitar-vos per l'estudi i animar-vos i tirar endavant. Sí, amb el tema del tren nocturn no és una sensació, hem anat endarrere. Hem anat endarrere en el sentit de que s'han anat traient serveis des dels... Primer hi havia els trens hotel, es va passar els estrelles, els trens hotel, però això posteriorment es va anar reduint. En principi es deia que era perquè era per substituir-ho per línies d'alta velocitat, però amb la pandèmia van desaparèixer els 3 últims serveis que quedaven a la península Ibèrica. El Lisboa-Hendaia, el Lisboa-Madrid i el Barcelona fins a la cornisa, fins a Galícia. Llavors, érem la pandèmia, però ja es va veure aviat que quan s'acabés la pandèmia aquests trens desapareixien. Què passa? A ulls de qui està situat al centre de la península, realment el tren d'alta velocitat et pot suplir el tren nocturn, a no ser que tu vulguis anar amb tren nocturn per un tema d'estalvi d'hotel. Però quan estem parlant d'extrem a extrem de la península, aquestes relacions ja no són tan directes i en algun cas perquè ens falta xarxa. Tenim una excel·lent xarxa, però, per exemple, per anar aquí al País Basc encara ens falta millorar aquesta xarxa. En algun cas per això i en algun cas perquè la distància ja se'n va lluny, doncs si estàs fent un Barcelona-Lisboa o un Barcelona-La Corunya és molt més llarg i aquí és on tindria absolut sentit la reintroducció dels trens de nit dins del que és la península Ibèrica. I, evidentment, no cal dir que quan te'n vas en el mig radi d'Europa, per tant, tot allò que sigui més enllà de les 5-6 hores, la solució més raonable seria un tren de nit. I aquí tothom té moltes històries a explicar, però és que jo ho faig totalment al revés. No expliquem les històries, que espantarem la gent. Els trens de nit actuals no tenen res a veure amb els trens de nit de fa 40 anys. Són còmodes, són nets, tens privacitat, són silenciosos. Per tant, d'alguna forma estem parlant d'una manera de viatjar molt segle XXI, No té res a veure amb els trens d'enrere que algú pot recordar. Però sí, hem tirat enrere i aquesta és una qüestió que és curiosa, perquè aquí anem totalment a l'inversa. I en converses amb algun directiu de Renfe ens hem trobat és que nosaltres no hi creiem els trens de nit. A veure, ho està fent pràcticament tota Europa, o sigui, França els està reintroduint i també li ha costat, però és que hi ha països que estan apostant per això d'una manera molt important. Si algú té interès, disposem d'un mapa actualitzat i es pot anar veient com les línies de tren nocturn a Europa s'estan incrementant, mentre que la península Ibèrica ha quedat ja en aquest buit absolut d'absència total de trens nocturns. Digues. Ahir mateix es va inaugurar el servei nocturn entre Berlín i Brussel·les. Gràcies. Moltes gràcies felicitats per la feina feta. Jo tenia una pregunta amb el tema de les administracions. Estic a l'Agència Catalana de Turisme, soc tècnica de l'Agència Catalana de Turisme i us volia preguntar sobre quan feu les reunions amb les administracions o diu que fareu consultes, ho trobo ideal. Teniu pensat contactar d'aquells departaments o agències que tenen competència específica per poder assolir els objectius marcats? Perquè crec que els objectius són fantàstics, l'informe superbé. A mi m'agrada tant que el que em preocupa és realment veure quines portes trucar per realment assegurar que es truquen a les portes que tenen competències que ens ajudin a aconseguir els objectius, perquè molts cops ja sabem tots que l'administració és complexa en si. Aleshores, quin plantejament teniu per poder assolir aquests objectius trucant a les portes adequades? Doncs hem començat una feina d'identificació d'agents i aquí és allò, vull dir, en primer lloc, preguntar els que saben. Per tant, Ajuntament, escolta, qui creieu que són els agents claus amb els quals hi ha no només els agents claus, sinó dins de cada una de les administracions o quines són les persones, quines són els departaments que ens poden ajudar a fer aquesta estesa. I en aquesta fase estem ara. I a més, amb tota claredat, qualsevol ajuda en aquest sentit serà molt benvinguda. Per tant, quan sortim en parlem. Perfecte. Gràcies. Digues.
Bon dia, em dic Jordi Salat. Només volia comentar un parell de coses. No em sorprèn el fet que hi hagi aquest problema entre la SNCF i la Renfe, perquè als anys 90, quan jo venia de Montpellier a Barcelona, em vaig trobar amb una anècdota curiosa, i és que a l'arribar a Portbou, mentre baixava del tren francès, que anava puntualíssim, va sortir el tren que anava cap a Barcelona, també puntualíssim. De manera que vaig haver d'esperar 1 hora i mitja al següent. Això té cost zero. Coordinar horaris tenia cost zero. No calia fer un túnel, només calia coordinar horaris. I no va ser possible. Ara veiem que tenim el túnel, que hem fet una gran inversió, que l'hem pagat a tots, que s'ha liberalitzat el servei, però les companyies que faran servir aquest servei han decidit no posar-se d'acord. La pregunta és, això no té una solució via administració perquè això no pugui passar? És a dir, si tu tens una línia que ha costat una fortuna perquè els senyors que donen el servei no es posin d'acord, això hauria de tenir una penalització, dic jo, no ho sé. Sí, durant molt temps s'ha dit que el problema dels trens internacionals era la diferència d'ample. I resulta que això cau pel seu propi pes perquè en Portugal no tenim cap diferència d'ample i no tenim servei ferroviari adequat, i en França en aquest moment ja tenim una via sense canvi d'ample i no tenim servei ferroviari adequat. A veure, quan SNCF i Renfe no es posen d'acord, no és que no es posin d'acord perquè no ens volem posar d'acord, sinó que surten els temes tècnics. I aquests temes tècnics són simplement subrefugis pels quals s'amaguen la poca voluntat perquè un altre entri en el que considero el meu mercat. I jo sóc el meu mercat, arribo 20 trens fins a Figueres. Aquest és el meu mercat, no t'ho diré en francès, i arribo 20 trens fins a Perpinyà. Nosaltres creiem que aquest és un tema en el qual els propers anys la Unió Europea hi haurà de jugar un paper molt important i que la nostra feina en aquest cas és apretar perquè la Unió Europea actuï sobre aquestes barreres disfressades d'homologacions tècniques que mai s'aconsegueixen. Si no hi ha més preguntes, doncs, Jeremy, tu mateix. Sí, soc Jeremy Foss, el director fundador de l'associació Ecounió. Vam co-liderar aquest projecte i estem molt contents d'estar aquí avui, de presentar la feina que vam fer, aquesta investigació que vam portar des d'Ecounió, l'equip que tenim aquí, Gerard, Elena, també de la Fundació Mobilitat, el Pau i de tot l'equip també de la PTP. I també agrair la vostra presència perquè és l'inici del final d'aquest projecte, però òbviament aquí comencem una etapa molt més política d'implementació de recomanacions. Nosaltres el que vam fer és investigar, dibuixar un full de ruta i el que tocarà no només al sector públic, però també al sector privat. Les empreses tenen capacitat i deuen aprofitar aquestes oportunitats de mercats, de desenvolupar serveis que poden connectar millor la ciutat de Barcelona amb els mercats turístics que tenem. Només recordar que Barcelona pot liderar aquest canvi, la descarbonització de la mobilitat i del turisme, i ho ha de fer. Primer perquè tenim la informació, tenim el coneixement, tenim data, sabem on estem i sabem on arribem. Això és una font és un actiu que moltes ciutats no tenen. Jo crec que això s'ha de capitalitzar, s'ha d'aprofitar. Segon, perquè també hi ha la capacitat tècnica dins de l'Ajuntament de Barcelona, però també fora, la Generalitat de Catalunya també, i tenim un teixit social aquí a Barcelona i fora també actiu, no només la societat civil, el món de la investigació i les pròpies empreses que poden i tenen capacitat econòmica per intentar desenvolupar aquestes propostes d'alternatives a l'avió. I per acabar, ara estem en un procés d'elecció a nivell municipal i també tindrem eleccions a nivell estatal.
és el moment també d'un lideratge del món polític i no només per implementar recomanacions o accions que són compromisos polítics a nivell internacional, l'acord de París, la declaració de Glasgow, però també perquè necessitem anticipar els canvis cap a la descarbonització, perquè ja sabem, desgraciadament, que el canvi climàtic ens impacta cada vegada més, sobretot aquí, a Barcelona, a Catalunya, i o anticipem i liderem, i es lidera des de la ciutat de Barcelona, en aquest cas, la descarbonització o entrarem en un món de caos climàtic, que ja estem vivint aquest any amb el problema que tenim amb l'aigua, i les zones de calor, que ja sabem que tindrem unes de calor com a mai en les properes 5 anys. I jo crec que aquesta feina que vam fer des d'aquest projecte realment ara ajudarem al sector públic i privat a implementar, però altra vegada recordar que això és l'inici d'un canvi i creiem que Barcelona, que va liderar i que va ser un model d'inspiració cap a fora del desenvolupar el turisme des dels Jocs Olímpics, pot també liderar el canvi de la descarbonització de les destinacions Barcelona i impulsar un canvi més general no només d'una ciutat concreta, però també d'un país i també d'un continent que ha de liderar la descarbonització de la societat a nivell global. Gràcies.